als carrers de Tarragona. Sentim ara la Sitjazz Band, que està acostumada a fer ballar a Tarragona al ritme dels carrers de Nova Orleans. Ja és al carrer, al restaurant, fins i tot a l'escola. Quan la nàrria de cavalls apareix a la Rambla, ja no queda cap dubte. El Festival Internacional de Dixieland torna a rodar a tota màquina per Tarragona. I n'hi ha que gairebé no se'l perden mai, com la Sitjazz Band. Vam formar el grup farà 10 anys, era un mes de novembre, i el següent Setmana Santa ja estàvem aquí tocant. I des de llavors quasi que hem acompanyat el festival amb totes les edicions.